Jo crec en Europa, però hem de canviar. Necessitem un Parlament fort i una Europa més democràtica. No podem tancar-nos al castell de Brussel·les. Hem d'anar cap als ciutadans. Amigues i amics, aquestes han estat les paraules que ha pronunciat Antonio Tajani el dia en què ha estat escollit president del Parlament Europeu. L'avui ja 30è president de l'Eurocambra era el candidat del Partit Popular Europeu i ha vençut en la quarta votació el socialista Gianni Pittella. Amb aquest enfrontament entre els dos partits majoritaris es posa fi a l'anomenada gran coalició entre els populars i els socialistes per alternar-se en la presidència del Parlament. No puc dir que me n'alegri. Soc ben conscient que el concepte gran coalició està mal vist avui, però la convivència entre demòcrates, cristians i socialdemòcrates ha portat tant al nostre continent que és obligació de tots procurar que aquesta ruptura sigui el més temporal possible. I quan dic tant, vull dir coses tan grans com la pau, la reconciliació entre els europeus, el creixement econòmic sostingut de la segona meitat del segle XX i l'adveniment de l'estat del benestar. De res de tot això, encara que pugui semblar avui impossible, havien pogut gaudir mai els europeus. Ni pau, ni reconciliació, òbviament, ni creixement econòmic sostingut, ni molt menys estat del benestar. I tot això ens ho ha portat la Unió Europea de la mà d'aquesta gran coalició. No ho oblidem. En tot cas, el meu vot a les 4 votacions ha estat per Antonio Tajani. No només perquè crec que la seva experiència i el seu europeisme són necessaris per portar el timó d'aquesta casa, que és la de tots els europeus, sinó perquè sabrà representar totes les sensibilitats i sabrà teixir les complicitats necessàries per tornar-nos a tots plegats a posicions de centre ampli que ens permeti fer front als grans reptes que ens arriben. No exagero gens ni mica. L'estat del benestar ja és en crisi. El creixement econòmic sostingut crec que no cal ser un geni per dir que també. Ens queda la reconciliació i la pau. Amb el Brexit, els populismes i els nacionalismes d'estat, la reconciliació europea que havíem assolit es comença a posar en entredit. I sense tota la resta, podrem conservar gaire temps la pau? Perdoneu si aquesta intervenció avui sona tremendista, però crec de debò que és el que tenim en joc. Antonio Tajani sabrà fer bé el seu paper, sabrà interpretar bé les diferents sensibilitats europees i també sabrà llegir bé el paper que nosaltres, els catalans, hem de tenir en aquesta suma d'identitats, sensibilitats i diferents visions d'Europa que és el gran mosaic de la Unió Europea. Seguim-ho atentament i seguim parlant-ne. Moltes gràcies per ser-hi.